La idea és que, per tant, des de la nostra perspectiva, ens hem d'oposar al capitalisme per la seva, diguem-ne, dinàmica explotadora intrínseca. Però és que, a banda, el que veiem és que la història ens ha demostrat, fins a arribar a l'actualitat, que el capitalisme és un model que no ens és útil des de la perspectiva social, des de la perspectiva ecològica i des de la perspectiva democràtica. Hem vist com no serveix per satisfer els desafiaments que les persones tenim plantejades en aquests àmbits. De fet, podem dir que l'actualitat ha col·lapsat en aquestes tres dinàmiques. Per exemple, i aquí passaré molt ràpid, perquè entenc que això no és el vist, però és una mica per argumentar a què les alternatives. La idea, diguem-ne, al llarg dels seus 400 anys d'història, de desenvolupament històric, podríem dir que el capitalisme ha desenvolupat una dinàmica de distribució de la riquesa absolutament desigual a nivell global, fins a arribar a extrems com el que ens trobem a l'actualitat, on el 2% dels adults més rics del món posseirien més de la meitat de la riquesa mundial. La dinàmica exitosa de funcionament del capitalisme genera uns nivells de concentració de la riquesa produïda absolutament descomunals. Evidentment, des de la perspectiva, ja no diríem igualitària, però que tendeixi a un equilibri de la redistribució de la riquesa que col·lectivament es produeix, difícilment podem acceptar uns nivells de desigualtat tan grans com aquest. Fixeu-vos que durant la dècada dels 50, en la nomenclatura del desenvolupament econòmic, es crea tota una sèrie de teories que el que ens venen a dir és bé, els països els podem distribuir entre països desenvolupats, països subdesenvolupats i tota una sèrie de països que si segueixen una sèrie de normatives, una sèrie de processos, arribaran a desenvolupar-se, països en vies de desenvolupament. Bé, doncs això, aquesta nomenclatura es crea cap als anys 50. Al cap de 2 dècades, les pròpies Nacions Unides s'han d'inventar una categoria de països menys avançats per catalogar tots aquells països que, lluny d'avançar cap al desenvolupament, el que han fet és descarrilar de la via del desenvolupament i que cada cop, en lloc d'avançar, retrocedeixen. I no només això, sinó que si al 71 hi havia 22 països considerats menys avançats, a l'actualitat ja n'hi ha més del doble. Amb el que veiem que les polítiques, les dinàmiques de desenvolupament que es marquen com a exitoses a seguir per la majoria dels països que no estan en l'elit, del capitalisme mundial, no porten a sortir de la seva condició, ans al contrari, d'una manera àmplia, porten justament del camí contrari d'aconseguir o d'empitjorar les seves condicions de vida. La dinàmica del capitalisme funcionant de manera correcta, funcionant de manera adequada, segons els seus propis criteris i les seves pròpies dinàmiques de funcionament, és una catàstrofe social. I en aquests moments això es pot plantejar sobre la taula, jo diria d'una forma nítida, clara i meridiana, sense que ningú pugui contradir. Només que una persona, en aquests moments, a nivell planetari, no pugui satisfer les seves necessitats fonamentals, ja és quelcom absolutament despreciable, rebutjable, intolerable. Però no estem parlant d'això. Estem parlant, estem parlant d'una xifra com aquesta, per exemple, que ens presenta aquí Leo Bonomi, economista de Glaxo, i ens diu, el capitalisme funcionant correctament, obtenint èxit en la seva dinàmica, genera en poc més d'un any i mig la totalitat de morts militars i civils ocasionades per la Segona Guerra Mundial. I en 4 anys se supera la xifra de víctimes de totes les guerres que es lliuraren durant el segle XX. Segle, diguem-ne, més mortífer, dels conflictes bèl·lics per excel·lència, en què el capitalisme funcionant correctament genera, en aquest sentit, aquest tipus, de catàstrofe social. I fixeu-vos, una forma de veure també aquest col·lapse seria, si voleu, comparar una mica quines són les prioritats de veritat en aquesta societat. Per exemple, podríem dir, un problema important que la humanitat té plantejada davant de si o que planteja davant de si és el problema de la fam. Per tant, podem veure quina és la quantitat de recursos que tots els països endreçats, civilitzats, moralment preocupats perquè la gent estigui passant fam, dediquen a pal·liar aquest problema. Bé, això es fa a través de la FAO. Molt bé, la FAO destina, per exemple, en el període 2008-2009, en aquest període destinar a fer front al problema de la fam uns 900 milions de dòlars. Ostres, una quantitat important, 900 milions de dòlars. Bé, els funcionaris de la FAO ja ens diuen, bé, són molts diners, però tampoc no tants, perquè al capitalisme el que li interessa és produir aquelles coses que li permeten guanyar diners. I si el que li permet guanyar diners és produir menjar per a gossos i gats, doncs farà això. O si és produir armament, doncs produirà armament. Però la veritat és que sí que destina aquesta quantitat de diners. És, diguem-ne, la voluntat explícita en recursos que els països avançats,
conjunt de països del món destinen a fer front a un problema com aquest. Com ho podem, diguem-ne, avaluar tenint en compte les necessitats del capitalisme? Doncs ho podem avaluar tenint en compte quants diners s'ha gastat en un període similar el capitalisme per fer front a la seva crisi. Quants recursos ha destinat la societat capitalista global en un període similar perquè els capitalistes inflats de diners no perdessin, diguem-ne, la seva capacitat d'acumulació i de beneficis. Doncs en un període similar, 2007-2009, es gastaren un global de 7 bilions d'euros a nivell global rescatant capitalistes que estaven en dies de trontollar. En aquests moments ja és més del doble, però en aquest període van ser aquesta quantitat. Doncs bé, la idea és que si fem que el pressupost de la FAO sigui 1 centímetre, el que el món s'ha gastat per salvar els capitalistes de la seva punyetera crisi és l'alçada d'aquest edifici que tots i totes coneixeu, més 13 metres, tenint en compte una cotització de l'euro-dòlar d'1,33, que això és de fa un parell de dies. O sigui, la idea és que si vosaltres poseu al peu de la Sagrada Família una moneda de 5 cèntims d'euro, que tindria un diàmetre d'1 centímetre, i projecteu la mirada cap dalt, quan hagueu arribat a la dalt de la torre de la Sagrada Família, encara li sumeu 13 metres, i tindreu, diguem-ne, el diferencial entre el que es considera important en la dinàmica de funcionament del capitalisme, que és assegurar la seva possibilitat d'acumulació, amb aquesta, diguem-ne, diferència. A nivell, doncs, diguem-ne, ecològic. A nivell ecològic només diu, ja sabeu, diguem-ne, aquests dies, per exemple, s'està fent famós, està tenint notorietat pública l'informe que ha publicat l'Agència Internacional de l'Energia, que ens està dient que la temperatura en els propers 30 anys pot arribar a incrementar-se fins a 6 graus, el qual és una catàstrofe ambiental assegurada. Només si incrementés la temperatura global, que seria un element difícil de gestionar, però si ens enfrontem, si no canviem la manera de fer les coses, a un col·lapse des de la perspectiva ecològica. Una altra forma de veure això és a través d'aquesta gràfica. Aquesta és una gràfica que s'ha publicat en la revista aquesta New Scientist, i una mica el que fan aquests investigadors és creuar dues dades. Creuen, per una banda, la dada d'índex de desenvolupament humà, que nosaltres sabeu és una cistella de mesures que les Nacions Unides consideren per avaluar el nivell de desenvolupament dels països, i per altra banda creuem el número de planetes que serien necessaris per mantenir un determinat estil de vida. O sigui, la idea és, si tots visquéssim com els americans dels Estats Units, aconseguiríem, si totes les persones del món visquessin com els americans dels Estats Units, aconseguiríem tenir un nivell de desenvolupament humà, o sigui, viuríem en unes condicions d'esperança de vida al néixer, d'educació, de mitjana, de PIB per càpita adequades, doncs fixeu-vos que sí. Aconseguiríem molt per sobre del 0,8, que és el que les Nacions Unides consideren índex de desenvolupament humà. Ara bé, si totes les persones del món visquessin com viuen els nord-americans i les nord-americanes dels Estats Units, necessitaríem a la ratlla de 5 planetes i escaig per aconseguir aquest estàndard de vida. Si tots i totes visquessin com viuen els europeus occidentals, viurien per sobre del 0,8, un índex de desenvolupament humà, però necessitaríem al voltant de els recursos que contindrien 3 planetes Terra. O sigui, no podem, és una fal·làcia. O sigui, és impossible que tota la població del planeta aconsegueixi viure segons els estàndards que el capitalisme ens determina com a satisfactoris. No podem, no existeixen els recursos. Per tant, si veritablement ens creiem el discurs dels equilibris ecològics i que no podem sobrepassar determinats nivells d'utilització dels recursos, doncs hem de canviar. Els models d'èxit en el capitalisme no ens serveixen. Evidentment podríem viure com Burundi, que no és bo un planeta si tots vivíssim com la gent de Burundi, però tindríem un nivell de vida, diguem-ne, en aquest sentit, poc adequat. Fixeu-vos que l'únic país que aconsegueix un nivell de vida per sobre del 0,8 i que si tots visquéssim com ells no ens poliria un planeta és Cuba. L'únic. Abans de les consideracions polítiques que puguin existir, jo penso que això ens hauria de donar bastant que pensar. Si més no, pensar que les polítiques de respecte ecològic van molt més enllà de posar vides de baix consum i aquest tipus de mesures. Quan pensem en estàndards de vida adequats, tenim un exemple per fixar.